Bon dia i benvinguts al Teatre Sinagoya, on anem a gaudir de la tradicional concert de Nadal que ens oferirà la banda jove de l'agrupació escola musical La Nova de l'Olla. Abans de començar la interpretació de les obres del concert, anem a fer una cosa que no ens demana. Anem a presentar per a tots vosaltres els nous components de la banda jove que s'han incorporat a aquest curs. Per això, demanem la presència del president de l'agrupació, Rafa Bañó, i el director de la banda jove, Jordi Sanz, des de Reus. Ells són Pablo Algaba Sanz, Benjamín García Blasco, amb el oboe. i Desiré Moreno Montpó, amb el clarinet. Benvinguts i enhorabona per aquest nou pas en la vostra vida musical. El concert constarà de dues parts, però sense fer descans. En la primera part, els músics més joves de la nostra agrupació ens oferiran un recull d'obres especialment escrites per a bandes joves que segur que faran aparèixer el somriure en la cara de tots. En la segona part, i amb la col·laboració dels més menuts, els alumnes de l'Escola de Música ens oferiran un repertori de Nadal. Per tant, i sense més dilació, els passem a detallar les obres del concert d'aquesta vesprada. Primerament, els nostres músics de la banda jove interpretaran Febrer, Pasodoble de Juan Calatayud Castelló, Taradem de la pel·lícula Lo que el viento se llevó de Max Steiner, El círculo de la vida de la pel·lícula El Rei León de Elton John, Each Christmas, popurrí de Nadales amb aire del braç band de Warren Barker i Waltz número 2 de Dimitri Skovaci. En la segona part, ja comptant amb la col·laboració dels nostres més entusiastes, educants de l'escola interpretarem un popurrí de Nadales per a banda, un arranjament de Manuel Navarro Mollor. Amb tots vostès, la banda jove de l'any La Nova de l'Olla, dirigida per Jordi Sanz Montpó.
de l'agrupació. Un aplaudiment per a ells. Tots ahí, mireu si mireu que hi ha alguna fet,
Vale, xiquets, què vos pareix? Si el Pare Noel li cantem una cançó que no mos ha sentit, estava vinguent. Pues anem a cantar-li però mira com ho beben, ¿vale? I a cantar que mos enca el Pare Noel. I després de fer la foto seré. Vale, va,
Magnífica interpretació. Només queda donar les gràcies a l'Ajuntament de l'Olleria per la sessió del Cine Goya i a tots vosaltres per la seva assistència i companyia. Moltes gràcies i bon Nadal. Fem el cant de la Sibila en el cor i una representació en la Iglesia Santa Maria Magdalena, ¿vale? Con la perna tots allí. Moltes gràcies. Vale, xiquets, ara els següents braços. Una sola braço.